és hora de començar a parlar clar en qüestions d'infraestructures que són, evidentment, qüestions d'abans de les dues comarques, que són comarques veïnes, històricament lligades, dos pols de primer ordre econòmic en la Comunitat Valenciana i en Espanya, com són la Safor i la Marina. Els alcaldes hem acordat bàsicament tres coses. La primera, una declaració conjunta, un manifest que publicarem en els pròxims dies, en una posició unànime. Jo crec que la unió fa la força respecte del que se necessita solucionar ja en matèria d'infraestructures. Hem acordat també un fòrum d'agents econòmics i socials, representants empresarials, els sindicats i els ajuntaments de les dues comarques, per a avançar en més polítiques comunes entre la Safor i la Marina. En tercer lloc, la mesa de diàleg amb el Ministeri i amb la Generalitat, que aterre la connexió en infraestructures que necessitem. No volem renunciar i que no podem renunciar a ninguna de les infraestructures. El que volem és que se comenci a parlar clar en matèria d'infraestructures i que si és el tram la solució a la que s'arriba, benvinguda siga. Hi ha unes al·legacions que han fet molts municipis al projecte de tren de la costa, que és, a més, la reivindicació històrica i que també caldrà posar sobre la taula. Soles, si treballem en conjunt les administracions, podrem traure alguna cosa en clar. No oblidant el més important, que és la nostra competitivitat econòmica i la nostra connexió i vertebració social dels ciutadans, dels projectes de vida i familiars de les persones que viuen en els nostres territoris i que necessiten ser connectades perquè això millora la seva capacitat de moure's, de treballar, de viure o d'emprendre.